La Guàrdia Civil de València ha detingut a un home que havia infringit una ordre d'allunyament per violència de gènere. Aquest individu ja havia tingut antecedents per un delicte similar i havia sigut denunciat prèviament per la seva exparella. L'agressor, després de forçar l'entrada al domicili de la víctima, ha començat una violenta discussió en la qual ha agredit la dona, causant-li una ferida al cap en llançar objectes i trencar una botella de cervesa. En notar l'arribada de la Guàrdia Civil, l'agressor ha fugit per la terrassa de l'edifici, s'ha despenjat per una canonada i s'ha refugiat en un habitatge buit del primer pis. Finalment, els agents han ingressat a l'habitatge i han detingut a l'home de 43 anys d'edat de nacionalitat espanyola. Se li han imputat dos trencaments de condemna, ordre de protecció i prohibició d'entrada a silla i una violació de domicili.